Gràcies a la donació que ens ha fet l'Oncolliga dels recursos generats amb l'Oncotrail, s'ha fet una donació a l'Institut Català d'Oncologia, al grup d'investigació OncogirPro de l'IDIPG. Els invertirem en una investigació per poder determinar quines són les característiques de les pacients amb càncer d'ovari que són llargues supervivents. Val? Pensem que això ens ha de servir per descobrir quines són aquestes característiques que les pacients que recauen abans no tenen, per poder detectar alteracions a nivell molecular que ens permetin desenvolupar nous fàrmacs a l'hora de tractar les pacients que no tenen tan bon pronòstic.